Avui és festiu a Badalona, però no només aquí, sinó que és a més de 150 municipis de Catalunya, per exemple, Barcelona, Mataró, Vic, l'Hospitalet, però també a pobles més petits, com per exemple Avià, al Berguedà. Però realment què se celebra avui? Primer de tot repassarem unes cosetes. La primera és que és una festa que cada any varia de data. Això vol dir que per molt que aquest any hagi començat a primers de juny, l'any que ve pot ser que sigui una altra data. Ara bé, sempre oscil·la entre l'11 de maig i el 14 de juny. Un altre tema important és que és una festa que coincideix amb celebracions de cultes agrícoles i no té cap altre motiu que simplement és perquè és l'època o el moment en què comencen a sortir els fruits. I a més, com que estem celebrant Pasqua, hem d'entendre que hi ha una primera Pasqua que coincideix amb la primera lluna plena de primavera. Però què és el que se celebra avui realment? Se li podria dir Segona Pasqua, se li pot dir Pasqua Granada, se li pot dir Pentecostes, i és una celebració que es celebra 50 dies més tard de la resurrecció, del diumenge de resurrecció. O dit d'una altra manera, 49 dies més tard del dilluns de Pasqua. Clar, sempre cau en dilluns, i això té a veure amb el fet que és sempre l'endemà del 7è diumenge després de Setmana Santa. Però deixem estar el calendari, anem una miqueta al gra. Què se celebra exactament avui? El que se celebra és, ni més ni menys que el moment en què se suposa que l'Esperit Sant baixa o descendeix del cel i va a veure els seus deixebles, en aquest cas els apòstols, i els hi dota del do de les llengües. I aquest do de llengües és el que permetrà que després ells puguin difondre arreu del món el missatge. I ara, siguis ateu o siguis creient, ja saps per què se celebra.